Als cursos hi ha activitats de naturalesa diversa, que es distingeixen fàcilment per la icona que la representa. Les principals són els debats, les tasques i els qüestionaris. Per contestar un qüestionari, feu clic a l'enllaç del nom, llegiu la descripció i cliqueu el botó per a contestar-lo. No és necessari que acabeu el qüestionari. El sistema guarda les respostes i podeu tornar en altres ocasions mentre duri el termini. Quan les respostes siguin definitives, feu clic al botó per enviar el qüestionari. A partir d'aquest moment ja no podreu fer canvis a les vostres respostes. Les tasques són activitats en què l'alumne ha de redactar una resposta a partir de l'enunciat i lliurar-la. Hi ha dues menes de tasques: tasca en línia i annexar fitxer. En la tasca en línia, l'alumne escriu la resposta dins del mateix sistema. Per fer-ho, cliqueu el botó per començar a redactar. S'obre un quadre d'edició per escriure-hi la vostra resposta. Feu clic a la icona Mostra més botons per ampliar les opcions d'edició. Passeu el ratolí per damunt les icones per saber-ne la funció. Quan no vulgueu escriure més, sortiu fent clic al botó Des els canvis i la tasca quedarà en forma d'esborrany. Mentre duri el termini de l'activitat, hi podreu entrar quan vulgueu per continuar escrivint. Un cop considereu que la resposta és definitiva, feu clic a Trametre la tasca i la lliurareu al docent. A partir d'aquí ja no hi podreu fer més canvis. Veureu que heu lliurat la tasca i els detalls del lliurament a l'apartat Estat de la tramesa. La tasca d'annexar fitxer consisteix a lliurar un fitxer que heu elaborat fora de l'aula virtual. Per fer-ho, cliqueu el botó Afegeix la tramesa i, a continuació, pengeu el fitxer. El podeu arrossegar des de l'escriptori o bé navegar pel dispositiu clicant a la icona Afegeix, tria un fitxer. Quan l'hàgiu pujat, cliqueu a Des els canvis. Si voleu substituir el fitxer que heu pujat per un altre, ho podreu fer mentre duri el termini de l'activitat. Cliqueu al botó Edita la tramesa, seleccioneu el fitxer, l'elimineu i pengeu el nou fitxer. A l'apartat Estat de la tramesa veureu la situació en què es troba el vostre lliurament. Els debats es reconeixen perquè tenen la icona dels fòrums. A l'enunciat de l'activitat trobareu descrita la dinàmica concreta de cada debat. Per iniciar un debat, feu clic al botó Afegeix un tema de debat nou. A la nova pantalla, afegiu a l'assumpte el títol de la vostra intervenció. I redacteu el missatge al que vulgueu comunicar. Si hi heu d'afegir un fitxer, la manera és la que hem explicat anteriorment. Quan hàgiu acabat, feu clic a Envia al fòrum. Teniu 30 minuts per fer-hi canvis. Si cliqueu a l'enllaç del títol de la vostra intervenció, la podeu tornar a editar i feu les modificacions que considereu. I deseu els canvis. Per participar en un debat ja iniciat, seleccioneu-lo, cliqueu a l'enllaç de respondre i, a continuació, ja podreu escriure la vostra intervenció.
Per consultar les vostres puntuacions, aneu a Qualificacions del bloc d'administració. També les podreu consultar des de cadascuna de les activitats. Podreu veure les respostes correctes i incorrectes dels qüestionaris en l'apartat Revisió un cop tancat el termini. I el comentari de la tasca en l'apartat Retroacció. Només es qualifiquen i compten per a la nota final les activitats que es lliuren en el termini establert al calendari i en l'espai habilitat a l'aula virtual.